Bona tarda. Bé, seguirem amb aquesta carrera, a veure si ja ho liquidem del tot. Mireu, a mi em preocupa molt això, aquest tema de la postveritat. I penso que o reaccionem i ens el prenem en sèrio, o això acaba amb la sociologia, almenys tal com l'hem conegut. I qui diu la sociologia diu possiblement altres disciplines. La filosofia també la veig molt malament. És a dir, hi ha en aquest moment una mena de voluntat de treure's de sobre aquests coneixements que total no serveixen per res, que més aviat fan nosa, que diuen unes coses que van en contra del que diu el poder, etc. Llavors, molt concretament, em sembla que la idea de la postveritat no és una mentida, és una cosa més complicada. És la manipulació de la veritat i la manipulació dels temes que la gent ja coneix i que estan als mitjans de comunicació. És a dir, té un vernís que fa pensar que pot ser científic, sense ser-ho, i utilitza aquest vernís per realment fer veure que està dient una cosa seriosa i solemne. Us donaré un parell d'exemples que em semblen molt clars. Ja fa més de 10 anys que un dia parlant amb una persona sociòloga que es dedicava a fer enquestes em va explicar: mira, hi ha molts col·legues que diuen que fan una mostra de 800 i en realitat la fan de 200 al fer una enquesta i multipliquen per 4. Com que sabeu una mica de sociologia, sabeu que això és un absolut disbarat, perquè, evidentment, ja una mostra és una mostra i té unes regles per funcionar, i si el que fas és fer una quarta part i multiplicar-ho, allò ja no té cap mena de valor. Un dia ho vaig estar parlant amb un home que era en aquell moment el director de La Vanguardia, i perquè discutien allò amb unes enquestes preelectorals, doncs si el 3,1 o el 3,2. I li vaig dir: escolta, això no té cap valor perquè hi ha aquí una variació mostral i, a més, pensa que en molts casos ni tan sols és veritat que hagin fet el nombre que es diu. I em va dir: bé, és igual. Jo em vaig quedar realment sorpresa. És igual. Per què és igual? Diu: bé, perquè de tota manera la notícia per ella mateixa crea opinió. I el que volem és crear opinió. O sigui, manipulació absoluta. Però fem veure que s'ha fet una enquesta i que ens estan dient una cosa científica, comprovada, etc. Això era un senyor director de La Vanguardia, potser dels més seriosos que hi ha hagut des del meu punt de vista. Bé, doncs, aquesta és la nostra feina. Nosaltres hem de dir que això és fals. Enteneu? Hi ha una altra cosa que fa molt temps que em preocupa. La gent jove està molt preocupada pensant que no tindran pensió. Per què? Perquè contínuament hi ha una mena de pluja fina que va dient: com que no hi ha joves, com que no hi ha joves, com que no hi ha joves, doncs no podrem tenir pensió. I molta gent jove em diu: no, quan jo arribi a la teva edat ja no en tindrem de pensió. Escolteu, això és una absoluta manipulació de la realitat, perquè si els joves que tenim han de marxar perquè no tenen feina, què és el que falta? Joves o feina? Oi que està claríssim? Per què diem contínuament i deixem que diguin i que repeteixin i que vagi això filtrant en el cap de la gent que com que no hi ha joves, a sobre és culpa de les dones que no parim prou? Doncs no hi haurà pensions. Oi que és totalment manipulat? Però fixeu-vos, no diuen no hi haurà pensions perquè no se les voldrem donar. No, estan utilitzant una sèrie d'arguments que venen de la demografia, que el que hi ha poca natalitat és cert. Enteneu? O sigui, és manipulació. Llavors, què fer davant d'això? Mireu, jo crec que els sociòlegs realment ens hem de constituir com un gremi de defensa absoluta de la realitat i de control d'aquesta realitat. Fixeu-vos, oi que, per exemple, en els col·legis de metges els donem la potestat de dir quan una cosa, per exemple, quan surt una notícia que diu s'ha de menjar tal cosa perquè és bona per no sé què, o no s'ha de prendre tal altra perquè és dolenta per no sé què. I el col·legi de metges, si ho analitza, pot dir: escolteu, això no és cert. Per què? Perquè tenen... Jo vaig fer la meva tesi fa molts anys sobre les professions i ho vaig entendre. Els cossos professionals els donem una sèrie de garanties perquè justament són els que garanteixen a la societat que la parcel·la que se'ls confia la controlaran, i la controlaran amb criteris sòlids.
I els metges ho fan, i els arquitectes ho fan, i els advocats a la seva manera, suposo, també ho fan. Els sociòlegs no ho hem fet, això. En sociologia no ho hem fet. O sigui, jo crec, quan diem què fer, mireu, per mi, què fer, hi ha dues línies. Primera, produir més coneixement científic, més consolidat, més sòlid, per la qual hem d'exigir més diners, perquè tenim poquíssims diners per investigar si ho comparem amb el que està passant amb les ciències d'uns altres tipus, i cada dia en tindrem menys, perquè no hi veuen l'interès. Però també exigir que es produeixin bones dades. M'agradaria saber què passa amb les dades de l'IDESCAT, de les dades de tipus social. I no estem exigint res, quan hauríem d'exigir, perquè hi ha coses que es feien i que s'han deixat de fer. A mi em fa vergonya que hi ha dades que durant el franquisme encara existien, i existien per la bona fe i perquè érem testaruts i perquè les buscàvem i amb una feinada terrible acabàvem tenint-les. I avui no hi són. Si no tenim aquestes dades, és evident que no podem produir bon coneixement. Però per què no es fan aquestes dades? Per què no se'ns donen? Per què es van eliminant tota una sèrie d'indicadors socials, de dades que existien? Primeres coses que hauríem de mirar. Segona cosa, control sobre què es diu de la societat. Això ho he dit moltes vegades respecte al Col·legi de Llicenciats. El Col·legi de Llicenciats, des del meu punt de vista, i si no és el col·legi, hauria de ser un altre col·lectiu, l'Associació Catalana, qui sigui, però qui tingui la força i la legitimitat de què passa en la societat, del coneixement científic de la societat, hauria de fer una mena de control de qualitat. Per exemple, respecte a les enquestes. Què és això que ens puguin estar embolicant i dient que si aquest guanyarà, que si l'altre, i després sabem per sota que aquella enquesta s'ha fet de mala manera, que s'ha fet amb una mostra que no era correcta, que han multiplicat per 4 o per 200 o vés a saber. Hi hauria d'haver un absolut control de qualitat. I que això sortís als mitjans. És l'única manera que ho aconseguiríem. Perquè l'única manera que realment les empreses rectifiquen i els mitjans rectifiquen és quan els hi fa por que se sàpiga. I us ho dic per experiència, que ara no tinc temps d'explicar-vos-la, però que vaig ser directora de l'Institut de la Mujer i ho sé molt bé. Perquè que jo pogués dir com a autoritat no sé què, tal i qual, els hi era igual. Però si els hi deia, mireu, la gent ha trucat i ha dit tal cosa, tothom corria. Tercera cosa, jo crec que necessitem molts més canals de difusió i necessitem que la veu arribi i arribi legitimada. És a dir, com us deia, pel fet que nosaltres som el grup que pot garantir, i quan dic nosaltres no dic només sociologia, dic l'antropologia, dic la filosofia, dic les ciències socials en general i la banda humanista. Hi ha una cosa que sempre m'ha preocupat, que és, el Habermas explica, i em va quedar molt perquè ho vaig trobar molt important, la destrucció de la naturalesa interior que estem vivint. No solament estem destruint la naturalesa exterior, sinó la interior. Què és la naturalesa interior? És la càrrega d'ètica i de normes que la humanitat ha anat construint per conviure sense destruir-se, sense matar-se, sense enfrontar-se i acabar els uns amb els altres, cosa que veurem si som capaços de mantenir, perquè en aquest moment hi ha, per mi, seriosos dubtes de que siguem capaços de mantenir. Per què? Perquè aquesta naturalesa interior l'estem destruint, i l'estem destruint amb coses com la postveritat. Ara no tinc temps, evidentment, d'entrar en les raons, i a més moltes són prou conegudes. Però en tot cas estem en aquest punt. Llavors, o bé reaccionem, o bé centrem la recerca en els temes cabdals. Per exemple, a mi em sorprèn que s'hagi parlat poc aquí de desigualtats socials, quan les desigualtats socials d'aquest moment són brutals i estan condicionant tota la societat, estan condicionant la vida de la gent, la manera de reaccionar, en fi, ho estan condicionant quasi tot. Com és que no parlem d'això, que és la base, que és el fons? El nostre discurs hauria de ser un discurs molt més potent, que arribés molt més, que se sentís molt més i que construíssim de conjunt i que garantíssim que tot allò que surt de discurs social nosaltres podem dir val
o no val? Ha estat fet d'una manera que realment se li pot donar confiança o no se li pot donar confiança. Jo crec, i no m'agrada fer de Cassandra i donar males notícies, allò, pájaro de mal agüero, no m'agrada gens, però crec sincerament que no nosaltres, sociologia catalana, sinó d'una manera molt més general, científics socials, o reaccionem i ens organitzem, com avui crec que s'ha d'organitzar gran part del món per fer front amb una globalització que està sent nefasta de la manera que es fa, o bé ens organitzem i aconseguim donar la volta i aconseguim trobar camins per realment contrarrestar aquesta postveritat, o, si no, és molt possible que com a especialistes, pensadors i pensadores en un determinat nivell social, en un determinat punt de vista, doncs siguem esborrats del mapa directament. Perquè si pensem en els interessos capitalistes, efectivament, i en els interessos dels polítics que serveixen al capitalisme, efectivament fem més nosa que servei. Fins i tot hi ha el perill que alguna vegada creem una certa polèmica o posem en dubte tota una sèrie de coses que estan en el discurs oficial. De manera que jo el que us convidaria, sí, acabo, tot en Winnis, us convidaria a que reaccionem, fem un esforç conjunt, busquem més maneres de produir veritat i no postveritat i ens enfrontem amb aquesta postveritat com a grup i, per tant, que reclamem també més instruments de tot tipus per poder-ho fer. Gràcies.